La llibreria Atzarà de Tarragona, situada a la Rambla Nova i amb més de 50 anys de trajectòria, ha rebut el distintiu de qualitat Llibreria de Referència atorgat pel Departament de Cultura i el Gremi de Llibreters de Catalunya, juntament amb la col·laboració de l'Associació Espanyola de Normalització i Certificació. Aquest premi reconeix l'excel·lència de les llibreries de Catalunya que es dediquin principalment a la venda de llibres i tinguin menys de 20 treballadors. Aquest distintiu es basa en 4 punts que són els que més te revisen. Per una banda és que tinguis un estocatge amb llibres ampli i molt divers. Per una altra banda són les activitats culturals, que es facin durant l'any, un mínim de 30-40 activitats culturals. Que la gent que hi treballa sigui gent professional, que es dedica ja té una formació específica. És un segell de qualitat, això és l'equivalent al que se'n diu a un ISO. És un segell conforme et donen, conforme tens un nivell de qualitat específic pel tema de llibreria. És com un reconeixement, de fet, és més de reconeixement que no pas de venda, per dir-ho així, per comerç. Fem activitats de tot, però bàsicament ens basem molt en tema infantil i juvenil, sobretot infantil. I llavors els divendres hem fet unes xerrades, que es diu els divendres tots som nens, que intentem fer una miqueta de tot. El distintiu té una validesa de 3 anys i pretén destacar la funció divulgativa del coneixement i la cultura de les llibreries, així com també el gran valor que tenen per a potenciar la lectura.